Està vostè sintonitzant una de les emissores municipals valencianes. Ben trobat i gràcies per escollir-nos. Així comença La Represa, un programa de debat, de diàleg, de reflexió i d'introspecció. En definitiva, un programa de trellat. Bon dia d'esprà, amigues, amics, i benvinguts una volta més a La Represa, un programa de trellat. Com acostumem a dir, els nostres programes sempre són molt especials perquè així ho són els nostres convidats i una setmana més vos hem portat a un convidat en molt de trellat. Hola, sóc Viano, nascut a València en el 84 i sóc músic. Molt bé, Carles, moltíssimes gràcies per haver respost a la crida del nostre programa. I bé, avui tenim així un guió fet a quatre mans amb Carles i al començar a escriure el que seria un poc el, a fer els esbossos del que seria la teua biografia, una de les primeres coses que hem posat són els teus estudis en sociologia, però després, fent així també un poc un paral·lelisme wiki, he hagut d'afegir una coseta perquè jo crec que si hem de començar a esquadrinyar en el que és la teua biografia i la trajectòria d'Orxata, haurem de començar pels scouts. Sí, o sigui, jo realment a nivell acadèmic soc llicenciat en sociologia, però mai he exercit ni tampoc és que tingui molta vocació, però són uns estudis que m'han servit per a molt, igual no a nivell professional, però sí a altres nivells. I també he estat molts anys en l'escoltisme, sobretot he estat més en la part de monitor, he estat pocs anys així, no? De participant com a xiquet i això, però estigui molts anys en Meliana, en el grup scout allà de Meliana, i he conegut a molta gent i després he fet coses després en la vida. De fet, una de les persones que coneixes allà és en Jordi Palau. Clar, és el Palau, que farem un grup que seria Fàstic, que era més de punk i això, i d'ahí passarem a Orxata. Molt bé, molt bé. Estàs així com apretant en coses del nostre guió. Sabem tots que és Orxata Sound System, però Fàstic és una cosa, no? És un agent de tants que n'hi havia a principis dels 2000 de música, tirava a punk. Què era Fàstic? Era un grup de música, de col·legues. Això passa molt així en València, no? Que quasi qualsevol grup d'amics fa un grup de música. Pues érem això, aleshores escoltàvem molt de punk, ska. Després, bueno, comencem ja en altres coses, ja he començat a experimentar, però era el típic grup de col·legues ahir, la meva primera experiència en un grup de música. Que no arriba a gravar res. Pues gravarem, hi ha un directe gravat, algun assaig gravat, però coses així, una sèrie, res, perquè ja en seguida, jo personalment ja comencé a tindre la pulsió de l'electrònica, comencé a aprendre, i quan encara estava en fastidia comencé a muntar les cançons que després serien d'Orxata. La pulsió per l'electrònica ve d'influència, òbviament, llunyana, d'Asian The Foundation, pot ser? O... En aquella època de l'electrònica realment ve perquè pues, en l'adolescència, sobretot, jo escoltava reggae i punk i tot això, i ja a finals de l'adolescència començàvem a anar de raves, fou l'època pues, ja que anàvem tots cada setmana anàvem raves, tal, aleshores era després pues, anar de rave, també fou l'època de Le Club, que fou la primera discoteca aixina que... Bueno, que anava, posava altre tipus de música més enllà del house i això, i començant també a anar al club. I al mateix temps era l'època també de Asian The Foundation, també hi havia el grup Pomada en Catalunya, que tenia un rotllo electrònic però més orgànic, més tradicional també, i es molava molt. També Fermín Muguruza ha començat també a jugar en electrònica, doncs venim de Neu Gòrria i tal. O sigui, fou com, jo crec que fou un moment en el que l'electrònica comença a... Bueno, en aquesta època començar a tindre aquestes connotacions que començar a ressonar en nosaltres, no? Ha citat a Pomada com a referent. Entenc que són un referent del primeríssim Orxata perquè no només apareixen, diguem, en una de les primeres cançons, sinó que també els títols dels discos juguen en una de les coses que després jugareu vosaltres. Sí, això no sé si fou molt premeditat, però... Fou unes persones que realment no coneixíem de res i com ens arriba la música i com que ens quadrava mogolló, i després ells també sense conèixer-nos els arriba la música i també ens escrigué l'Helena, després el Carles, tal. O sigui, com que no ens coneixíem de res i som d'una generació major i començàvem abans i això, però com que teníem moltes coses en comú sense vindre al mateix lloc, no? Aleshores, pues no sé, lo dels discos
no és que ni me'n recorde, però és molt probable que igual fora per això, o igual és casualitat perquè teníem tantes coses en comú sense conèixer-nos que era molt màgic en aquell moment. Portem pocs minuts de l'entrevista, no? Però ja hem anat fent unes pinzellades. Dels escoltes no sé si n'hi haurà molta influència, però hem agafat les tres arrels de la música protesta més contemporània nostra. Tenim les arrels de la influència de l'electrònica, le club, esta influència també que ve de Sabadell, que és Pomada, i tot això, diguem, que germina en una nova formació que fa Norxata. Sí, també és perquè nosaltres això, bueno, cadascú, jo parlo per mi, pues, jo havia escoltat pues, des dels Beatles a molt de reggae jamaicà i després tota l'adolescència fou el punk. I arriba un moment ja de finals de l'adolescència que això comença a vindre tota aquesta electrònica i com que ja jo personalment m'avorria ja. Hi havia un moment quan jo tenia 16 anys i tal que pensava, ah, pues, tota la vida estaré escoltant punk, però arribes als 18 i dius, hòstia, joder, que n'hi ha tot un univers de música més enllà del punk superinteressant i que, bueno, i que també hi comença, o sigui, quan algo t'apassiona pues, vols fer-ho, no? Aleshores, pues això, ja en 18 anys estem fent electrònica. De fet, hi ha una part interessant en el primer disc d'Orxata, que és la primera veu que sona, que és la de Marquet, i també canta en la maqueta, crec recordar que és Suca, i això ens fa recordar una generació anterior, igual no molt, molt llunyana, però sí d'uns pocs anys anterior. Quins referents tenies que conegueres? O sigui, més enllà de conèixer aquesta gent, o sigui, com va ser els primers contactes en aquesta gent que té igual 5 anys o 10 anys més que tu, o més o menys, no sé si escapar ràpidament t'aniria per ahir, o qui sap, o això, compartir, bueno, el que fou després compartir, però que ja estàvem fent del taxista full en Barcelona... Sí, guai, perquè justament vinc d'estar el cada setmana en Marquer, és molt bonic ahí, recordar que, com ens coneguérem. Pues Suca, jo per exemple, Escapa Ràpid sí que no l'escoltava tant, bueno, lo típic, igual tenen a la pilona i estaven tocant i tal, però sí que qui sap sí que era un poc més el que jo m'ha mirat, que és justament la generació anterior a nosaltres. I no sé, jo crec que era Jaume, que és un pelu major que jo, crec que ja coneixia més a Suca, no sé de què, la veritat. I no sé, en aquell moment... Clar, no, en aquell moment ja teníem el rotllo de que volíem que n'hagueren veus femenines, com a mínim, o gent, o sigui, no, que no fos un grup d'homes ja en aquella època. I Suca, jo crec que en aquell moment era com de cantant, seixa que tinguem en el nostre entorn. Jo crec que no eren, en aquell moment jo, no, encara no seríem molt col·legues de Suca, però sí que hauríem coincidit. La veritat és que no me'n recordo, no sé com fos això. Mm. Però sí que era un dels referents de veus femenines valencianes un poquet de l'escena. I per ahí vingué, perquè anda, i ella fou tot amor, tot facilitat, super... Però ella també era una cosa nova perquè ja pues, era a tope de l'esca, bueno, en general de música jamaicana, i això, bueno, té certa relació perquè el tipus d'electrònica que fèiem estava emparentada en lo jamaicà, però bueno, per allà era algo prou nou. I però, bueno, se tira a la piscina molt bé. I Marquet fou posterior, perquè això quasi queda de la maqueta, jo crec que Marquet ja és del primer disc, de l'1.0, i jo crec que en Marquet mos coneguérem bueno, a Marquet i a Paumi, que ara està en Artur, però que en aquell moment ells tenien ix. En Víctimes Civiles, ara també, no? I ara estan Víctimes Civiles i tal. En aquell moment també han tingut Jalea Real i ells havien començat un projecte que se deia ix, que ja era un rotllo un poc més experimental. I aleshores ells anaven a tocar, nosaltres anem un any a tocar al Fona, que era un festival de música electrònica aborigen, i que era en Ribes, allà en Catalunya, i jo crec, no sé, igual el segon any que anàvem nosaltres, no sé si el primer, jo crec que fou el segon, també estava en ix, i ahí ens coneguem, i teníem en comú a Héctor Arnau, que ara és el cantant de les Víctimes Civiles, que en aquell moment no tenia cap grup, perquè en aquell moment era poeta i actor i tal, i Héctor és mig cosí de Carla, que era una de les cantants d'Orxata en aquell moment, entonces era tot com, no ens coneixíem, però com teníem motivos en comú, i bueno, també hi havia molt de feeling a tots els nivells, aleshores també en seguida, pues és que la proposta de que participara. I com es recordes a aquesta generació? A Héctor Arnau, a Paumi, a Marquet, en aquest moment? O sea, com descriuries a aquesta generació? Que... Claro, en aquell moment jo tindria 20 anys. Entonces, és el típic moment... Claro, ara ja quan ho recordes, entens les coses, perquè en aquell moment per tu és lo normal. Però claro, els 20 anys és com... Ahí, no, estàs així d'adolescència, t'estàs fent allà personeta, tal... I esta gent, no sé, jo crec que tenen 5 anys més o entre 5 i 8 anys més, per ahí estan, no? I en aquell moment a banda de Barcelona pues, ells pues, eren ocupes, pues, andaven uns ocupes pues, que feien coses que em semblaven meravelloses, no? Tenien com tot un estil de
de vida, de película, no sé si era como, hostia, este missing de cara de la closca, no? I esta peña ja està fent tot això, tal, no sé què. I al mateix temps, clar, en aquell moment també que pues, començava internet, començava la Wikipedia, no? Bueno, començàvem a saber lo que era tot això, tot este rotllo de la cultura lliure i tal, i també estava en aquest rotllo, sense conèixer-nos, no? És algo que... En una època en què pensaves, hòstia, si està fent tot això en el programari, perquè no ara que estem fent cultura... I fa un moment com que molta gent estava pensant això i igual ni ens coneixíem o tal, però era com, hòstia, és que tot el que estem dient estem en la mateixa... sense ser del mateix entorn ni res. Era, bueno, molt curiós. I això pues, era tot super, super fàcil, no sé, i... Sí que és veritat que estos venen de la filosofia, no? Mm. Que havien pensat com molt, no? I, però tenien una pràctica molt... molt viva, no? Que es feien coses pues, això, molt, molt creatives des del primer moment en la cultura lliure, no? Mm. I això tal volta connecta en tot el que va vindre d'aquests anys, no? Que estem parlant 2004, 2003, 2005, tal volta, que és tot un interès per l'inici d'internet i l'inici també no sols de la música electrònica, sinó també de la cultura lliure, no? I de la compartir arxius P2P i tot allò, i aquest món que començava. ¿Te vas a interessar de seguida per això? O sí, clar, és que quan m'arriba internet a casa, una de les primeres webs que m'arriba, que me'n recordo, era Sindominio, que jo ara encara existís, però en aquell moment, no sé, o sea, encengui internet i jo crec que la tercera pàgina que caigui fos Sindominio, o sea, no sé jo com, però també era l'època d'Indimedia. Jo me'n recordo, jo estic, quan tenia 16 anys, passi un estiu en Vancouver, ahí en Canadà, i era just el moment en què estava creant Indimedia en Vancouver, i jo no sabia ni el que era això. I crec que l'any següent estava així i ja feren Indimedia a Barcelona i tal. En aquell moment era pues això, jo era igual, pues jo coneixia Indimedia d'haver estat en Canadà i que l'estaven generant allà, ja després de Seattle, tot això, i, com he dit també, com tot este rotllo antiglobi i tal, i just en Barcelona, pues això, l'any següent o algo així, ja estaven fent això. Llavors, pues t'enteres, jo crec que fos entrar a Indimedia i d'ahí ja en seguida, no me'n recordo, però Sindomina, y en Sindomina me recuerdo que había como una página que explicaba lo que era el copyleft y no sé qué, más enfocada al programari, ¿no? Todo el programari que usamos copyleft, no sé cuántos, y a veces ya pensas, hostia, pues eso existe para el programari, yo tengo un grupo, nada, pero igual, no sé qué, pero no existía ni Creative Commons, o sea, no existía Creative Commons. Había, pues, comenzaban a haber alguna licencia lliure, pero no, Creative Commons no existía, creo que sería igual a l'any següent o a cap dos mesos o així. ¿En qué consistía el Indimedia en ese momento y qué consistía Sindomini? O sea, podrías... Sindominio era, bueno, era una web, sindominio.net, que jo encara existia, la veritat és que fa anys que no entre, però després l'havia portat i he conegut a gent que estava ahí, no? I dius, tu eres el que estaves ahí i tal. Igual, bueno, com en moltes coses que jo veia per internet i després les coneixes i dius, pues claro, i en seguida t'entren superbé ells. I Sindominio era com un servidor que per a mogudes polítiques ahí canyeres. I això era com un servidor autogestionat tal, i l'estiguin movent. Jo crec que al final ja acabaven com en una granja d'aquestes comercials perquè ho gestionaven ells, però jo crec que al principi entenc que ho tenien fins i tot ells, el servidor físic el tenien en un lloc secret i no sé què. Bueno, ara, en aquell moment era tot tan màgic que semblava tot ahí de pel·lícula. I pues, això era Sindominio. I Sindominio, aleshores tu tenies Sindominio.net i barra o el subdomini, no ho sé, era per a cada moviment social i tal, tenia, no? Jo... si no comprava els dominis, o que comprava ahí el domini dins de si un dominio és tot molt aixina, no? Però, i me'n recordo que després també estava en 950, tot això. Quan sí. No era tan fàcil tindre una web, clar. Era aquell internet que estava formant-se en aquell moment. Clar. Era el salvatge oest en el sentit de que això era espai verge a explorar. Total. Jo parlo sense... Això ho feu la generació abans de jo, de mi. Aleshores, tampoc més els detalls, però jo, tot el que jo percebia, no? Percebís això. De fet, se van arribar a fer... O sea, això van armar durant, com deies, i arriba Copyleft, i arriba després Creative Commons. De fet, jo crec que recordar que n'hi hagueren com uns premis també en Barcelona de la cultura lliure. Clar, això eren els Soxcars. Els Soxcars, sí. Que això feia l'Alex Gaia, que jo estava en aquell col·lectiu. Correcte. I sí, bueno, estan prou anys ahí fent-se. I, clar, és que en aquell moment era en plan de... Com sabies que això era algo impossible, però tenies l'energia de, bueno, anem a tirar... Claro, era com combatre contra les GAE, contra els multis, tot això, no? Això era com tot... Que tampoc aspiraves a molt, simplement anava a fer una altra forma de fer. Tampoc pensaves que anaves a guanyar, no? Però, bueno, tot el que pogueres ahí pressionar i al final, bueno, se conseguiren coses, però també és algo que ara mateix està com super passat de moda, no sé. Sí, sí, és un moviment que és... Jo recordo que això, els Soxcars que es feien, que n'hi havia concerts...
que vamos, que també després això desembocà en la protesta contra la llei Sinde, no? Que fou aquesta transició. Bueno, fou primer Molina Pirate, després Sinde Pirate, quan destituïen a Molina i tal, pues César Molina, no? Que era el ministre en aquell moment, que era per a protegir els drets d'autor més encara en el moment d'internet, no? I sí, fou una llei ahí super harta, que ara crec que el tenim encara pitjor de lo que era aquella, però però ara ja no protestem per això, perquè que molta gent que estava en això després ha passat a formacions polítiques, bueno, pues han generat molts partits nous i tal, és gent que ve d'aquests moviments realment. Això era pues, penya que estava investigant, bueno, que estaven, perquè jo al final pues, també he participat d'una manera d'això, no, igual no tan... I bueno, eren només formes de fer política. I quina gent recordes de tots aquests moviments? Que... No sé si m'ho ha dir-ho, però és que quasi tots. No, bueno. N'hi ha un sector que... Quan hi ha molts que han estat, s'han cremat, s'han pirat, hi ha gent que encara continua ahí. Depèn de gent que no ve d'ahir. Igual venia del rotllo antiglob i tal, però que no estava tant en el rotllo 3 digitals i tal, però és que molta gent. Hem vist la influència musical per una banda, d'altra banda hem vist aquesta influència de caràcter filosòfico-cibernètic, i després tenim una última referència que, diguem, és el que farà esclatar Orxata, que és d'una banda l'herència de la ruta i d'altra banda una altra herència que és la del cant d'estil. Clar, en un principi, per exemple, a nivell estilístic, el referent, tot i que no era el tipus de música que vas escoltar, perquè quan eres de rave i potser ja ves tecno, que drum and bass i tal, però tu quan eres de festa no escoltaves Assassin's Creed Foundation, no? Però sí que, bueno, en plan de, què és el que vull fer? Vull fer un poc més elaborat, no? I en això el referent era Assassin's Creed Foundation. I ells tenien el rotllo de l'electrònica, sobretot, de ascendència jamaicana, mesclat en cant tradicional, en el seu cas, indie. I no és la idea era, hòstia, pues anem a fer el mateix, però en cant tradicional d'ací. Aleshores, en un principi, l'electrònica que usàvem no era l'electrònica, com si diguem, tradicional d'ací, era l'electrònica, no?, més d'ascendència jamaicana, i començarem a usar pues, samples de cant d'estil i de diferents, bueno, hem fet un poc de tot, de diferents tradicions musicals valencianes. I ja en el segon disc ja començàvem a pensar, hòstia, però és que realment tenim una tradició electrònica també, no? I clar, nosaltres havíem crescut com repudiant aquesta tradició, perquè, bueno, hi ha tot aquest discurs mediàtic entorn a la ruta i tota l'electrònica valenciana, que hi haurà coses que seran de veres, coses que no, coses que seran més dramàtiques, coses que no, però a nivell musical i a nivell de festa i a nivell d'escena tenia coses superinteressants que a vegades no havien conegut, perquè tot el que ens havia arribat era com un discurs negatiu d'això. I tinguem aquesta pulsió, en plan, bueno, anem a investigar això i tal. Després, a nivell estilístic, tampoc agafarem tant de la ruta, o a nivell estètic, un síntesi i tal, però tampoc és que farem aquest estil, però sí que a nivell discursiu comencem a reivindicar-ho, perquè en plan, així està tot el món reivindicant Manchester i tota l'escena berlinesa, bueno, totes les escenes de l'electrònica, i en canvi la nostra no la podem reivindicar, no? Hem d'estar ballant tecno berlinès i no podem reivindicar la nostra tradició electrònica, realment. Això ja és quan començava a dir, bueno, reivindiquem tant com la tradició de música oral com la música tradicional valenciana del segle XX, que és l'electrònica. I en aquest cas també ens trobem que, diguem, per a cada disc canvieu el logo i el logo del 2.0 és el d'ACTV. Clar, en 1.0 el logo era un cossiol amb un endoll, no? I pues, que representava això, no? La mescla entre lo tradicional i l'elèctric o l'electrònic. I ja després en el 2.0 pensem, hòstia, però anem a reivindicar una electrònica molt concreta que era nostra, la tradició, tot i que després la nostra, quan ho posem en pràctica som molt més mestissos que això, però bueno, almenys posar-ho en valor. I un dels logos mítics que tenien clavats ahí en la nostra memòria era el logo de l'ACTV, que era segurament els que més havien... Bueno, en aquella època veies enganxines de totes les discoteques i tal, però la que més s'havia quedat després de tots els anys era aquella, no? Que abans tenia un rotllo postindustrial, no? Tota aquesta estètica, i em sembla molt interessant, i realment tu veus els fanzines que feien a Inactiv i la cartelleria, pues bueno, sense menysprear la resta, però és que lo d'Activ era impressionant, hi havia dissenyadors molt bons ahí, era superinteressant aquest rotllo post-punk, postindustrial, supercanyero. I això és quan serem empapar-nos d'això, que fa una mescla entre el que recordàvem d'aquella època, perquè no ho havíem viscut de xicoteig, i començar a investigar, no? I comences a interessar tu personalment en això? Com? Dins del grup, et comences tu a interessar personalment en això? Jo segur, i... Fran Lehner, vull dir, i sa gent comença a aparèixer per ahir, o...
O com... Sí, pues comencés ahí a... el documental mític per internet, jo també pues, comencé a visitar a penya d'aquesta època, pues, xeres de discoteques i això, i t'explicaven. Anaves ahí, buenas, què tal? Bueno, pues vas parlant d'això, per exemple, un dels casos és el que es grava el 2.0, no sé si totes les cançons, però si no quasi totes, era Marda Sousa, que és un productor que està en la Marina. Doncs el tio de la seva dona, crec que era el xerent d'Espiral. Que era una discoteca super peculiar també, bueno, que té la l'himne d'Espiral també, que és guapíssim, Dune, bueno, tot això, no? Pues anàvem un dia a casa, vam fer una paella ahí i tal, i parlant amb ell, bueno, explicant, bueno, aprens molt, no? I com això, pues, parlant amb més gent, i llegint per internet, bueno, tot, no? En aquella època, jo crec que, no sé si havia dit ja els llibres, però si eren llibres parlant de la moguda, jo crec que, no sé si hi haurà algun llibre, però jo, almenys no l'havia llegit, però era sobretot per internet o parlant amb gent. I, claro, és que te comencen a contar coses que no tenies ni idea i que no, d'això no s'havia publicat quasi res i tal, i dius, hòstia, si tenim un tresor en tot l'obri roïn, és que tampoc anem a idealitzar-ho, però anem coses superpotents, no? També entronca en les raves en el sentit que una de les particularitats de la ruta d'Estroi són els horaris sense límits i són les raves les que en aquell moment en València ofereixen la festa sense horaris. Clar, nosaltres realment, això, música de club, no? Fins a que és que el club, nosaltres no havíem amat, i tota la electrònica que havíem amat era la de les raves, però que realment eren escenes diferents. Te podies veure alguna persona ahí de major edat, que igual ha estat en les dues escenes, però la meva generació, bàsicament, havíem anat de raves i tal. Entonces, això ja ho tenim com assumit, i de fet, com que no necessitàvem posar el valor, perquè, bueno, ja... No sé, jo ho coneixíem, això, no? Sí que es deia com tota l'escena rave de Regne Unit i això, que és molt anterior, però la nostra, pues, la dels anys finals de 90, principis del 2000, com que ja la teníem assumida. Nosaltres el que volíem posar en valor era una cosa que ens semblava injusta, no? Tota la dues generacions anteriors o això de música de club valenciana que havia sigut pionera en Europa i que estava maldita. Una pregunta, tornant un moment a lo del Can d'Estil, perquè clar, és la barreja entre els dos assumptes en dit el primer disc d'Orxata. El Can d'Estil ve també influenciat un poc pel moviment de globalització, el fer sociologia, els moviments per l'horta, tot allò? O sigui, com arriba l'interès per la tradició? A mi personalment m'arriba perquè jo he hecho que vivia en el Puig, i en el Puig n'hi ha molta tradició de Can d'Estil. Jo ho he viscut des de xicotet, això, no? Fan la nit del Baix, que dura 12 hores i és una nit magnífica, o la de Sant Pere, que és de valencianes, bueno, n'hi ha moltes. I me recordo que això fou, no sé si en primer o en segon de carrera, tinguem un professor que estava molt clavat en això i ens parlava, i jo també perquè ho havia mamat, i jo comencé a anar al Puig a Can d'Estil, a aprendre a cantar Can d'Estil. Més que res per conèixer, perquè jo tampoc és que tinc una veu meravellosa com per a cantar, però bueno, sí que m'anava ahí totes les setmanes ahí a classe de bailo, que m'ensenyava a cantar sobretot al baix, i després també a les valencianes, que també és complicat. Jo anava a classe de cantar, sí. I això fou la manera de clavar-me, perquè jo ho havia viscut de xicotet, després de major, pues, en un moment, però clar, realment... I ja pues, en el Puig, per exemple, començaren ahí a fer classes. Després, per exemple, en Godella també ja tenia una escola prou potent i això, però en aquella època pues, jo me n'anava al Puig, que era el meu antic poble, i això m'amí, però bé, sobretot les salvades. I després entronca això en una tradició, vull dir, perquè després connecta en un esperit també crític respecte a això, perquè no és... moltes voltes n'hi ha una vessant tradicional que també associem a un cert conservadorisme, a lo nostre és lo millor del món i tal, i després això sí que és de veres que una generació, tal volta la nostra generació, connecta en aquests moviments, no? de crítica a la globalització a través de que estem perdent el territori, estem perdent... O sigui, jo crec que realment tant el Can d'Estil com les falles com tot, sabia, jo crec que ara ja no, o no majoritàriament, s'havia quedat en mans de, pues ja sabem el que passa en València, en particular en general el País Valencià, no? com està la cultura popular i el conservadurisme, bueno, no, si no tampoc cal que ho explique, però jo crec que en certa manera és també per una renúncia de lo que en aquella època de l'esquerra o això, generalitzada, però sí que tu mires des de principis del segle XX fins ara i veus gent molt canyera a nivell polític que ha estat en la moguda, i tot, bueno, pues cantaors com que l'han matat per fer versa a la República, no sé si era el xica de Paterna, crec que era el xica de Paterna, crec.
que el mataren per versar a la, per fer un vers a un alba a la República. Vull dir que això, jo crec que el franquisme ha tingut molt que veure ahí, que no, i tot, i qui se preocupa d'això durant tot el franquisme, que evidentment fos el franquisme perquè no te saben fer cultura més enllà d'això, no? Això tot en lo tradicional. I, de, i durant la transició hi hagué gent des de les esquerres que intentaran recuperar-ho, i bueno, això és digne d'estudi, perquè també crec que des de cert sector de l'esquerra com que tampoc estava fàcil, entenc, i tampoc és cap deure de res, però bueno, que crec que no és, no és just dir en plan de la música tradicional és una cosa conservadora i ja està, això té unes causes, no? I aleshores, aleshores la nostra generació, tant en les falles com en el cant tradicional, doncs hem tingut aquest rotllo en plan de bueno, perquè ha de ser això així, no? Perquè quan anem a veure al baix no se pot cantar a la Verge, a la Mare de Déu i als festers i a no sé què, no? I temes, per exemple, a Xativa i les Albaes són més canyeres, sí que s'ha mantingut aquest rotllo ahí més, més crític, igual també igual a nivell estilístic hi havia altres coses, però a nivell de contingut, de discurs, això és, després en l'Horta i en particular en València sí que alguns sectors han començat a posar en valor alguns versadors que sí que fan, sí que versen d'una altra manera, que diuen coses que no ens interessa, no? Que jo, la Mare de Déu, pues, molt bé tot, però vull dir, jo escoltar 20 al baix a la Mare de Déu al final ja, no sé. Hem analitzat escenes musicals molt diferents, però realment vosaltres, quan vos llanceu a fer concerts, en qui soleu coincidir són en grups molt semblants a l'originari vostre, en el sentit que era punk ska i l'època de la fusió entre l'ska i la dolçaina. Sí, això era un poquet un drama, perquè al final formàvem part d'una escena que era idiomàtica. De fet, no és només que tocàvem en grups en general derivats del rock and roll, ja siga punk, que és, bueno, lo que siga, bàsicament sempre tocàvem en grups de bateria, guitarra i baix, i de vegades també dolçaina, i no només això, sinó que quasi tots cantaven sempre en valencià, o sigui, era pues, un gueto idiomàtic que, bueno, fou algo interessant perquè fou una manera de posar en valor i tot això, però al final també, pues al final cansava, perquè no, bueno, era com... Clar, l'ideal realment és que quan vas a un concert més o menys els grups, bueno, la gent s'ha anat més per estils, no? I en canvi així la gent anava per idioma. Aleshores, això fou útil en algun moment, i en un altre moment ja al final era com ridícul o no sé, no era el més satisfactori, però no era elegant. Fins a quin punt fareu per trencar parets i obrir l'escena? Nosaltres el que fèiem, per exemple, és quan nosaltres organitzem un concert, convidàvem a pues, grups que cantaven en altres estils, grups d'electrònica que igual ni cantaven, o que cantaven en català, o que cantaven en un altre idioma. Bueno, sempre, quan nosaltres fèiem cartells, festes nostres, presentacions, tal, que ja intentàvem. Home, hi havia gent en els que tocàvem que ens estimàvem molt i igual també es convidàvem o, bueno, ja tocàvem en ells, igual no, però intentàvem també com generar altres coses que jo crec que després s'ha notat. Ara ja veus els cartells, no sempre, però veus molts cartells que ja són més eclèctics, que ja no són d'un idioma o d'un altre, sinó que ja anem, són més mestissos a nivell d'idiomes, grups que canten en diversos idiomes, vull dir, coses un poc més orgàniques, no? Entenc que en aquell moment igual era una aposta política i igual era necessària, no? Però sí que arriba un moment que ja era cansino, no? que hi havia una fórmula que sembla que funcionava, estava clar que també en un moment ja anava a deixar de funcionar perquè no és, no se pot dir natural, no? Però no és algo que en altres llocs passi d'aquella manera. I bé, jo crec que a poc a poc s'ha anat això canviant, tot i que fou un poquet dur. Una altra de les vostres apostes van ser lo de les lletres col·laboratives, aquelles que se feien en wiki, crec que en el 3.0 arribaran a ser per Twitter. Això en la beta, en la maqueta 0.5, ja es veu o és una cosa que apareix més avant? No, bueno, això ve per inspiració de la Wikipedia, aleshores mola molt ara dir-ho en este programa, tal qual, aleshores ve de clar, estar participant en la Wikipedia, estar llegint o aportant i dius, ui, i per què no podríem fer això també? O sea, al final en Orxata sempre tenim el rotllo de fer un laboratori, aleshores en tots els nivells, no? Les llicències, les formes de fer, les formes de relacionar-nos i les formes de crear, per exemple, les lletres, en el tema wiki fou la manera d'aproximar-nos. En la maqueta no, la maqueta això no estava, i no sé si ja en el primer disc sí que estaria, això no me'n recorde. En el 2 segur, no sé quan començarem això, però provarem moltes coses. A principi instal·larem una wiki a la nostra web, a principi, després ja es creen els pads, pues al principi Pirate Pad i després ja usarem Titan Pad, després ja començarà a estar Twitter
ahí a tope y pues, al final sempre acabem en un pad, bueno, ja cap al final. O sigui, primer en la nostra web, després en un pad i en un altre servidor i després ja les xarxes socials. Però sempre al final tot se volcava a un pad i de forma... Nosaltres ens fèiem la lletra sense estar la gent del grup tampoc en el mateix lloc, sinó que ho fèiem en un pad i anem treballant de forma cascú des de sa casa. Després igual també ens xutàvem, evidentment, quan assajàvem, però que era, és una forma molt guai de treballar. L'únic que també és molta feina. És molta feina, però també te permet que n'hi hagi molta gent que molts d'ells ni els coneixeràs que han col·laborat en les teves lletres. Clar, encara ens trobem gent de manera, o sigui, jo dic aquesta frase, tal, això que... Clar, per la penya és increïble poder escoltar aquesta frase que posa ahí, però a nosaltres mola molt trobar-se algú i... Ah, tu eres el que posa ahí, perquè nosaltres quasi ningú dels versos sabem qui eren. A no ser que posaven algun nom que ja coneguérem i tal, però quasi mai sabíem qui era. De fet, també era el guai, no en plan de, ah, com s'ho va posar no sé qui, bueno, va posar, no, en plan de, mira, me sap greu, el nostre criteri és això, no és qui ho ha posat, no? Això és molt bé, te trobes a la penya i t'hi va dir, hòstia, jo poso aquesta paraula, jo vull aquesta frase, jo no sé quant, hòstia. De fet, tenim un testimoni d'una persona que efectivament va participar. Mira. En les... En l'època antediluviana d'internet, el Viano se pega la passada de muntar-se una web en Drupal, me pensa que era més friki encara que el Joomla, i tenia un apartat wiki en el qual tu podies editar les lletres que anaven a ser de les cançons del primer discatxo que feren, i tu podies ahí afegir i canviar i llevar, no? I la penya s'apuntava, se creava un compte i tu, pues, això. Jo crec que va ser el que més estigui ahí fusant i d'això que total tampoc vaig afegir res de bo. I clar, jo el que feia era dedicar-me a corregir coses o a fer-hi així alternatives, no? A paraules i a roscanissar-ho tot. I afegir ahí perquè quedara així més urbà, no? Més col·loquial. L'únic així que recorde crec que és meu és en una cançó que dient agua para todos, que ho vaig canviar per agua para tontos, i això es queda per la posterioritat. Home, esta persona... ja no m'espera la lluvia, saps qui és? Sí, sí, que... és Toni de l'Hostal, això no fa falta. Que molt guai, s'ho currava mogolló, el Toni, joder. Sí, participava a saco, la veritat és que li donava molta vidilla ahí a la wiki. També val a dir que, òbviament, per la manera que té i particular d'escriure atenent-se a la seva pròpia normativa, lògicament hagueu de modificar les lletres després de que hi altra gent participara. Més o menys, per exemple, en els dies lingüístics tan estranys que teniu vosaltres, expressions com Hamel Gauster Ritxa, aquestes idees venien de gent aleatòria o venien de posos vostres? O... Per exemple, Jamel Gauster Ritxa no ve de nosaltres, o sea, sí que, de fet, recordo el moment en el que isquei tot. Però, o sea, n'hi ha molta part que és nostra, sobretot de Palau, que és el que més... O Neus, bueno, jo igual sí que m'encarregava més de fer la wiki o de fer els pas o tot això, i també el pas final de filtrar i tal, també, però el gruix de les lletres ja sigui sempre Palau, o Neus, o Pancho, bueno, és que anàvem a cantar que... també la seva feina, jo ja feia la part de les maquinetes, doncs ells tenien la feina, no? I aquesta gràcia i també aquesta feina era seua. I després ja al final, tot el del final, doncs ja ho feien de forma col·lectiva i tots havien d'estar més o menys a gust en el que anàvem a cantar i anàvem a estar representant. Llavors, depenent de cada cançó, hi ha cançons que igual el 90% és d'altra gent i després altres, doncs a saber, igual un 20. Vull dir que depenia del tema, de si havia fluït més, si no, quasi sempre n'havia un muntó de coses i la feina també ha d'estriar. També entenc que en aquest cas la lletra ha de ser sí o sí abans que la música. No té per què. És que no, tampoc tenim una metodologia així clara, però moltes voltes pues, igual anava fent bases, Jaume igual anava fent baixos, igual Nacho anava fent trompetes, s'anaven fent les lletres, tant de forma wiki com igual també els cantants pues, anaven fent des de casa coses, i era tot com una cosa orgànica de, bueno, pues això quadra, no? Vale, anem a fer aquesta temàtica, pues aquesta emoció que va bé en aquesta música, pues, i vas acoplant, també quan fas una música no la fas sencera des del principi, igual fas un loop, fas dos o tres loops, i la vas estructurant en base a la lletra, o canvies la lletra perquè igual a nivell de música, vull dir, quedava un més orgànic, no hi havia una manera així exacta de fer-ho, i moltes voltes anava a la part, anar fent la lletra i anar fent la música. Hem parlat de la música, volia fer un parèntesis, hem parlat primer de Mar de Sousa també com a persona que coneixies que treballava a l'electrònica. En quins tres persones t'arriba un poc el mestratge, si n'hi ha hagut, del tema de l'electrònica, saber pues, com funciona això, un loop, com funciona
Això ho aprens prova i error? O... Realment, els tècnics als que anàvem, sobretot, bueno, estiguérem en Ensley, que fou el primer de la maqueta, Ens Adams, després Jaume Figueres i després Marta Sousa. Jo crec que són els tres principals en els que hem treballat. Xina Ensley que tenia un poc més d'idea d'electrònica, però els altres dos venien del món del rock and roll, bueno, de gravar instruments elèctrics i acústics. D'electrònica en aquell moment encara no estàvem molt posats. Aleshores, jo el que aprengui molt és de producció musical. O sigui, jo ja venia pues, d'internet i d'anar provant i d'aprendre... Bueno, pues, però bueno, ara entenc que ho faig prou millor, que jo escolto allà i dic, joder, com està allà, si ho farà jo ara això, tal. Però va ser tu anar fent-ho, anar tu. Fent, anar aprenent, però jo sí que aprengui molt de producció, pues, de mesclar les... O sigui, de fer la gràcia era, pues, la part electrònica pues, ja la duien feta a nosaltres, igual pues, t'ajudaven en alguna cosa, hosta, pues que hi ha més este bombo o tal, però ja era més a nivell de mescla. O sigui, jo no, que no tenia ni idea era de mescla, de fer que sonara bé en totes les veus, perquè no era només, no era una base electrònica, li posaven trompeta, li posaven baix, aleshores necessites també tècnica de mescla de rock and roll també, o de, bueno, de preelectrònica. Aleshores, bueno, és un aprenentatge que va així d'anar fent, vas aprenent. I el vot a ser DJ en solitari que ho fes quan s'acabaven els concerts, això més o menys en quina època té veus a gust? Bueno, és que realment jo la primera volta que punxe fou una festa en la Pilona el 23 de... Bueno, un Sant Joan, 23 de juny en la Pilona, una festa que feren en solidaritat en causades de l'Horta, de Benimaclet i tal. Vaig estar jo ahí. Claro, i això és l'aniversari d'Horchata, perquè és la primera volta que sona les cançons d'Horchata, però sense veu ni res, o sea, lo que seria les bases d'Horchata, però jo estava punxant ahí, estava punxant reggaetón i no sé què, lo que d'aquesta època, pues, això 2003... Pues así comenzaba bien de ya el reggaetón, pues reggaetón, Ascend the Foundation, no sé qué, y canciones de Rochata. Ahí ya estaba yo como a DJ. Y ahí comienza, en el 2003 comencé a punxar. Aleshores, esa data mítica que se considera el naixement d'Orchata, ¿realmente eres tú punxant bases sense veu? Sí, pero estaba ya el Palau, estaba ahí, pero bueno, estaba ahí marchant, igual estaba también el Jaume. Pero es la primera volta que sonaba Orchata en público. Però no era un concert, era jo punxant. I després el concert fou al cap d'uns mesos, pues, això era en juny, pues, no sé, a cap de pocs mesos ja farem un altre concert en la Pilona també i ja estàvem ahí els tres. Quan hauran fet les ocupes pels grups valencians d'aquesta època? A tope, o sea, és que sense això ja no estaríem així, segur. Val, continuem també amb la qüestió wiki dels textos, perquè, com hem dit, des del primer disc comencen les lletres col·laboratives. I crec que és en el tercer quan sí que el que ocorre és que les lletres començaven amb un... Encarregueu, diguem, l'inici d'aixes lletres al que serien col·lectius socials. En cada moment hem experimentat diferents coses. Aleshores, al principi era més rocambolès, no? La gent sabia fer usuaris en la web, tenim una wiki en la nostra web, era tot, bueno... Com ha dit Toni, era un Drupal, perquè és que... O sea, jo aprengui a programar per a fer la web d'Orchata, bàsicament. I o sea, avui en dia no sé qui usarà Drupal, però vamos, és que no sé a quin moment se m'ocorreix, però jo fiqui Drupal, aprengui a usar Drupal perquè tenia un mòdul de wiki. Jo no sé si existia, per exemple, per a WordPress algun mòdul de wiki, però jo diria que no. O sea, en aquell moment, si volies una wiki, pues, o t'instal·laves el software de Wikimedia, no sé, però si te fes una wiki o si no te ficaves un mòdul wiki dins d'una Drupal. I aleshores, al principi era més així, aleshores pues, teníem igual, jo sé, que tindríem 50 usuaris en la web i igual participarien en les... És que no, ni m'ho sé, però... O sigui, jo el nom d'usuari els coneixia tots. O sigui, no els coneixia físicament, però tots me'l sabia i en el temps anava sabent, ah, pues jo era tal. Alguns ja són col·legues i tal. I després ja passarem, quan passarem al Titan Pad per al 2.0, ahí no tens ni usuaris ni res, alguns saps el nom, altres no, ni ho saps. I crec que dalt posàvem la temàtica. No sé si tenim el nom, igual no tenim el nom, no ho sé. I dius, esta cançó va de tal. Crec que era aixina. I després, per al 3.0, diguem, vale. Perquè, claro, el que passava és que tu posaves això va de tal. I, claro, tu dius això va de tal i cadascú entén el que vol. Perquè, també, claro, és art, això és, jo què sé, això va de, jo què sé. És que no té ningun exemple ara, però... En coses superloques, me deia, bueno, esta persona entès que això va de tal, però els altres que volen, no sé, no, és... Perquè també molava, després agafar les coses d'ahí, perquè, claro, és el que mola, que hi hagin coses que no te pots esperar, perquè que mola, digues, no mola, és que no n'hi ha per on agafar-ho. Però moltes voltes sí, és, bueno, interessant, no? Però per al 3.0 diguem, vale, anem a fer això, però un poquet ja més
bueno, que tinga un poquet més de xitxa des principis, perquè també perquè la gent tinga ja una matèria de la que triar. És una opció que nosaltres llançarem ja versos o tal, però pensarem, hòstia, el que anem a fer com el 3.0 igual era, no sé, el disc més currat que hem tingut en general, a nivell musical i tal, però també a nivell de discurs i a nivell polític i tal, estava com molt clar com ho volíem, també que fora molt propositiu, però també pues, molt polític, i diguem, hòstia, pues, perquè tinga una xitxa xula, li anem, cada temàtica li anem a proposar a algun col·lectiu, a alguna persona que curre esta temàtica, però bueno, no perquè ens posi ja versos, però igual en que ens posara ja textos o coses per inspirar, no? perquè ja tinguera un nivell, això, i fou molt xulo. La veritat és que jo crec que el procés en el 3.0 fou molt xulo a aquest nivell. Abans de votar el 3.0, que efectivament és el disc que bé, tots tenen cosa, però este és un dels discos que més cosa té, anem a votar a la dècada de 2010 per a contextualitzar-se, anem a deixar darrere 2008, que és l'any de la revolta de les cassoles. Tenim així una frase, València i Eslarriak etxera, i Carles crec que té una anècdota que és molt il·lustrativa d'eixa Barcelona on estaves tu vivint en eixa època i dels valencians en, no sé si dir-li en l'exili. Sí, bueno, jo recordo, jo crec que fou l'últim concert d'Orxata o el pretès últim concert d'Orxata en Barcelona, en l'Apolo, possiblement fou, i que Palau isque a cantar en clar, tot el món que estava en el concert pràcticament eren valencians i estava no n'hi havia text en la samarreta, però era el mapa del País Valencià en com les fletxes, com el mapa que gasten els bascos de torneu els presos, però torneu tots els exiliats, no? Que estaven tots vivint allà, tu també visqueres molts anys en no sé si molts, però alguns anys en Barcelona. Dos, sí, estic dos anys. Dos anys en Barcelona i també aquesta relació entre Barcelona i València que està en tots, bueno, i passaren un mogolló de coses en aquella Barcelona pre-15M, l'anem a dir, no? La vaga general, l'ocupació del banc, no sé, moltíssimes coses, no? Que jo crec que comporta una formació política interessant també, no? I això, o sigui, aquests anys, el 2010... que és just abans del 15M, que foren dos vagues generals o tres, que fos superganyero, tant a nivell personal com a nivell polític, foren uns aprenentatges enormes allà, i un dels concerts més mítics d'Orxata fou en el banc ocupat de la plaça Catalunya, el que ara és l'Apple Store, que tot aquest edifici estava... Bueno, és que fou una cosa màgica, no sé, durava una setmana, no sé, o sigui, fou una... Bueno, és que... A vegades ho passa per ahir i penso, hòstia, tio, o sigui, jo estava ahí en ese sostre, estàvem fent un concert... Les coses més xules que he viscut, bueno, espectacular, sobretot, però no per estar ahí i ja està, sinó perquè el procés polític d'això, clar, pues coneixíem a molta la gent que estava fent això, anar a assemblees, també moments de molta psicosi, en plan que, clar, tot aquest moment dels infiltrats, no sé què, perquè realment la policia ahí, bueno, era... Clar, després ja ha quedat més en la retina tot el rotllo 15M, tot el rotllo de després i tal, però el rotllo pre-15M fou, de fet, tenia una deriva com super d'acció directa, molt violenta i tal, i el 15M fou com, no, anem a frenar això, no? I era tot una altra forma de fer i tal. Mola com en 6 mesos com canvia tot i com tot també aportava, vull dir que era molt interessant a tots els nivells. I clar, això afecta al 3.0, perquè fou just els mesos abans de fer el 3.0. Infiltrados de 6. Exacte. De fet, m'agradaria fer-te esta pregunta, no? I ho has introduït un poc. El 15M no com a principi, que és com ha quedat un poc en la història, sinó el 15M com a final, no? D'un mogodió de moviments, de web de vivienda, no vas a tenir casa en tu puta vida, no sé, jo recordo això, les primeres coses de compartir d'on a vostet, l'ocupació del banc, les vagues generals, els moviments de la cultura lliure dels que hem estat parlant, etcètera, no? Tot això que ha quedat democràcia real ja i el que havia passat també en Madrid ha quedat com a tapat per aquest moviment, no? De que era el 15M que prometia que això se consolidara i no sé com ho vius tu, no? Si ho vius el 15M com un final o com un inici, no? O sigui, no és ni inici ni final, realment crec que... O sigui, sí que veig que, per exemple, a nivell d'estratègia de lluita o estratègia de tal, no? Com si que fos este rotllo, per exemple, el tema de la violència fou com, no, anem a experimentar una altra cosa perquè l'altre igual no ens ha servit, no? Que, bueno, això és un debat etern i en aquell moment tampoc era un debat que estigui resolt i que després hem vist com almenys en Barcelona s'està resolent una altra volta en el sentit d'aquell, no? Del 2010. Però no crec que sigui un final. Tota la gent que conec més puntera tant en Barcelona com en Madrid i fins i tot també en València
Xatxent en el 2011 no fou un final, molts fou una continuació, molts fou un principi de començar a militar i tots estan en partits d'estos o fent cooperatives o s'han anat a la muntanya i estan fent coses superxules o continuen en els barris de la ciutat. Vull dir, crec que els mesos després del 15M fou un final de com de sentiment d'aquests moments històrics on tot s'accelera i tal, no diria revolucionari perquè no crec que arribi. Sí que cada dia passaven moltes coses, cada dia podien passar moltes coses, no? Com... Claro, ara que ho veus en la distància dius, vale, això era un moment històric, no? Sense mitificar-lo ni res, però ara jo no visc que la meva vida era un moment històric. Sí, evidentment, no? Però no a aquest nivell. També per l'edat que tenia, suposo, també, però és que crec, bueno, subjectivament era un moment històric, almenys. I tot passava, no? com ho percebia jo subjectivament i tal, ara que ja no estic ahí, dic, hòstia, sí, no? Jo estava, jo i tot l'entorn i tota la ciutat, bueno, tota la gent que estava ahí, realment s'estaven accelerant moltes coses i era el final d'una època, a alguns nivells, també era l'inici de moltes coses i també han continuat abans i després altres coses, no? De fet, la metàfora del 3.0, de ficar el símbol del volcà, més enllà de que Islàndia era en referent en aquell moment de moltes coses, i esa cosa de que n'hi hagi algo baix, la lava que de sobte esclata, no? Sí, sí, és que era la metàfora, és que era la sensació que, bueno, jo crec que tots vivíem, bueno, és que no era només jo, era la sensació de buah, buah, buah. Tampoc, també era una sensació també molt irònica. O sea, con que tampoco te acabes de creure que eso, que anaves a enderrocar, o sea, no, sabies que no, pero era con buah, ¿sabes? O sea, tots els dies tenies assemblees, tots els dies tal, que t'anaves a dormir a no sé on, en esa época estava currant i fins i tot en el curro tancava i anàvem a la vaga, no sé què, o sea, però com que tot el món, ¿no? Era com això s'ha de fer, ¿no? Pa. Tampoc sense grans aspiracions, però en plan, això s'ha de fer, ¿no? Bueno, i que passa en quasi tot el món, bueno, en tot el Mediterrani almenys, ¿no? I el que tenim, perquè jo crec que és una imatge que cal visualitzar o intentar visualitzar, és en aquell banc ocupat, aquell moment en el que trau un foc de no sé on i acabeu emetent... Projectant en la paret del Corte Inglés, ¿no? Allà. Clar. Clar, no sé si pot dir de qui era ese foco i tal, però... Pues sí, estiguérem ahí dissenyant les coses que s'anen a projectar. El foc no era meu, jo no tinc tants diners, però fos superdivertit, perquè bueno, estàvem ahí projectant tot, veies a pues, la gent del Corte Inglés, policia, dient, d'això d'on ve, d'això d'on ve, però no ve. Situa en plaça Catalunya, claro, o sea, és evident d'on ve, pues no. Sí, aquestes coses així anava màgiques que ja veus tu, tampoc canvia la història i això, però bueno, te feia sentir cert poder, no? En plan de... Bueno, això està passant, no? Estem podent fer això i ja és, perquè jo ara mateix aquestes coses no les estic fent. Jo estic a ma casa fent la meva musiqueta, tal. Bueno, és un moment històric. I el que tenim és, com dic, 2008, revolta de les cassoles en Islàndia, que n'hi ha gent que diu que si és l'inici del moviment dels indignats, un moviment social que és capaç això, d'ocupar un banc en ple centre de Barcelona, fer, entre cometes, fer-li un troleo al Corte Inglés, etc. I en aquest moment... A banda de moltes altres coses, vosaltres demaneu un Verkami per a anar-se'n a Islàndia. Clar, és que en aquell moment sí que n'hi ha com tot aquest rotllo d'Islàndia, no? Tampoc és que fora una gran revolució ni res, però clar, estàvem d'un rotllo de, pues, no, pues, no sé quants anys del PP, era tot com super... No? Un rotllo, una asfíxia ahí, un rotllo com... I després em dius, hòstia, un país xicotet ahí, pues, bueno, no s'han aconseguit, bueno, han fet una altra Constitució, tampoc... O sea, tu penses objectivament, dius, tampoc és tan gran cosa, però en aquell moment érem de, bueno, almenys han fet algo, o sea, jo què sé, o sea, érem de, bueno, mira, està penya, no? I a nivell, per exemple, de drets digitals, que en aquell moment encara estàvem molt en el tema dels drets digitals, la democràcia digital, tot este rotllo, hòstia, no? Estan decidint la Constitució en ferramentes digitals... Clar, després només anarem a Islàndia, també per conèixer, també aprofitem, ja que venen d'una crisi, ahí és un lloc on hi havia estudis molt bons i ara per la crisi estàvem, bueno, és un país que és car de normal, era un moment històric en el que podíem anar sense que suposara molt i tal, bueno, i també en plan de, bueno, era una simbologia, no? I després gravem, bueno, tot quadrava, no? Ho havíem de fer. Però un dels motius era, bueno, anem a veure ahir, anem a veure realment què opina la penya, com veu la moguda aquesta, perquè així també a tu t'arriba sempre el meravellós que és tot i després també veure. I bueno, després vas ahir, pues bueno, sí, tot bé, pues, també la gent et contava també les misèries de la moguda, no? Però bueno, no deixa de ser algo interessant que ha passat en aquell país. Això és,
era tot un poquet això, no? El rotllo del volcà, per això pensàvem, hòstia, però és el volcà, saps? Perquè també està el rotllo del Vieja y Ocul, este, el que uns anys abans, no? Des d'aquella illa havien bloquejat tot l'espai aeri europeu i de mig món i tal. Esa, tota aquesta metàfora era brutal. Era el man de, bueno, ho hem de fer. I també que és un lloc molt de power, no? Ahí, està així calor de la terra, era el man de, bueno, ja està, tio, ho hem de fer. I ho farem. I què vau veure? Com fou la Islàndia que coneguereu? A veure, tampoc no mos donava per a veure molt, o sea, no, molt de turisme no ferem, perquè estàvem sobretot al costat de Reykjavik, en una casa, al final no anarem ni a cap estudi, perquè al final com som és tan fàcil de gravar l'orxat i és que no falta ni llogar un estudi, o sea, la casa, llegarem una casa, mos portarem el tècnic a Jaume i la gravarem en casa realment, perquè és que no mos fa falta per a gravar realment. I ens passarem una setmana tancats en la casa, com a molt anem a comprar i tal, o sigui que tampoc veixarem molt, anem a Reykjavik, això sí, i tal, i després una altra setmana gravant el curt, i ahí sí que isquem un poc més, però tampoc molt, perquè anem a dormir cada volta a Reykjavik. Llavors, bàsicament, coneguerem la gent de Reykjavik, i la gent que és molt fàcil parlar en ell, sobretot quan estàs a xina de festa, te'n vas a algun pub, no sé què, pues, típic caràcter de nòrdic, quan veuen un poquet, pues, ja s'obrin i tot bé, no? Y bueno, claro, estás ahí, conoces a la ministra de no sé qué, al no sé, claro, o sea, es que Dios, Reykjavik está todo ahí, o sea, es un día parlant, pues eso, conocíem, no sé si era la ministra no sé qué o la una tipa ahí está parlant y no, y hostia, ¿qué opines vos? Pues es que son ministras, o están por de dar no sé qué, o sea, tú eres china, pero una tipa random ahí que te trobes ahí, ¿sabes? Y pues bueno, de todo, te trobes de todo y la gente explica ahí, y también molta peña pues en el tema de la Constitució i tot, però és que se feu, pues no hi ha gent que diu, bueno, sí, però tan, o sea, tan, bueno, que tampoc hauria sigut per a tant. Bueno, lo típico, sempre hi ha gent que està, no?, que li entusiasma més les coses o menys, però fou molt interessant, la veritat. I d'este disc que en aquell moment era nou, més enllà de no saber ubicar en el mapa l'Alqueria d'Aznar, quines altres anècdotes podem trobar? Com? Ah, hòstia, això és pel vídeo que... Pel vídeo que vale, sí. Vale. Bueno, és que en Islàndia passen moltes coses, o sea, fou tot molt loco. Però, per exemple, claro, en la casa, ahí les cases tenen sauna, ja, esta tenia jacuzzi també, o sea, era una casa, vamos, súper senzilla, no espereu una mansió, però bueno, ahí, pues, claro, tenen sauna, perquè han de tenir el rotllo este que tenen l'aigua calenta perquè és tot geotèrmic i tot això, llavors, pues, claro, la sauna ahí jo crec que no s'hi era molt cara i tal, i tenia un jacuzzi, no sé quantos, llavors, pues, va, mos ficàvem el jacuzzi, era un jacuzzi que estava ahí, pues, en el jardí, era brutal, era l'època de les aurores boreals, o sea, tot de pel·lícula, realment, o sea... I no ha sigut, bueno, no és una gravació excessivament cara, o sea, realment és que fou molt guai perquè fou com el moment per anar ahí, que no és que era tot molt car i tindre un jacuzzi que no fora molt car, o sea, que si la penya se pensa que anàvem en viatge i no, o sea, no fou això, però bueno, la casa tenia jacuzzi i com, claro, nosaltres no hem tingut jacuzzi en la nostra vida, o sea, com funciona, pues hauria un moment en el que l'aigua no cae, no sé quan, no sé quan, i pillarem no sé quina moguda d'una bactèria i no sé què, i llavors estàvem tots allà en pomades ahí, o sea, el jacuzzi s'acabava el segon dia, el tercer dia ja estàvem una pomadeta ahí, teníem la bactèria esta i no sé què. Bueno, anècdotes així, no. A mi m'agradaria parlar de... Sempre suposa que et passa que quan comptes tots aquests últims anys, aquests 15, 20 anys, Orxata sol monopolitzar més temps i hi ha un altre projecte per baix, que és ESOC, que està com una línia per baix, però sempre latent i sempre en un rerefons, jo crec que també molt potent, no? I de creació artística. Això crec que recordar que era Experimental Smokers of Carxofa. No sé si això és real o no, però conta'ns un poc la trajectòria de com ha anat això com a moviment d'expressió artística tan pura i tan... Clar, el més conegut de les coses que he fet és Orxata, però realment en això que hem fet coses molt més loques. O sea, Orxata era la nostra aposta pop. Després teníem ESOC, que de fet ESOC encara continua i depèn de cada any, no? Hi ha anys que fem un munt d'assalts que diem nosaltres i altres anys que ara fem uno, perquè depèn de si tenim més projectes o tal, o perquè tampoc és algo que anem buscant bolos ni res, sinó que quan ens criden, a vegades ens escriuen no podem, o bueno, ara estem desperdigats per mitja Europa i tal, aleshores depèn de si tenim... Bueno, és molt més random, no? Però clar, Orxata era el projecte pop, realment, no? Que té coses en estructura, cançons, en lletra i tal, ESOC no tenim ni cançons, és tot improvisat, és... super experimental, molt més random, de vegades som 3, de vegades som 13, vull dir que de vegades dura mitja hora i de vegades dura 7 hores, és que, o sea, hem fet de tot i ja portem més temps, crec que en Orxata estiguem 11 anys i en ESOC
pues ja duem 15, realment, des del 2005. Això és la cosa més llarga que he fet en ma vida, realment. I com ha sigut l'evolució? O sea, què diries, com ha canviat des dels orígens de Socos of, ara lo que és ara o lo que pot ser ara? Com començar i quin és el contrast? Tampoc ha canviat moltíssim, eh? Bueno, ha canviat, per exemple, jo en quant a nivell musical, en aquell moment anava en l'ordinador i ara ja he après a manejar les màquines, o sigui, ja en això que anem en màquines, ja no solem anar en ordinador i anem... De fet, Martí és un crac fent màquines, se fa els seus propis instruments i tal. És, pues, bueno, és superinteressant a aquest nivell. I bueno, sempre anem disfressats, això no ha canviat, mai n'hi ha res preparat, és tot, tu mai saps el que fa l'altra persona, és tot... Bueno, la veritat és que és, he après molt, per exemple, també a nivell escènic, de, en plan de, mira, o sea, però ja tot estava, tot i que... Para que sol ser l'escena més pobla, l'escena més de concerts i tal, Orxata no estava suficientment... Era també prou free, però bueno, sí que teníem... Sabíem quina cançó va després de l'altra i sabíem quines cançons anem a fer, almenys, no? En això no, en això no saps què va fer l'altra persona, no saps què passarà, no... Tot, sempre la incertesa, no? I això és superguai, però a nivell escènic, a nivell musical, te fa créixer el mogolló. Anda que a nivell musical, claro, o sea, hi ha coses ahí. És molt ruidista, és molt de lo insoportable. O sea, a mi m'ha donat també com una sensibilitat per a, no? Que sempre m'ha molat, perquè si vens del punk, pues ja és un poc això, no? Però això és com 3.000 vegades més, no? És com... Hi ha cachos que pot ser un soroll i ja està, no? I penya ahí en el loop, ahí rellant-se. Feien també lo de Soaking the Balcony en Falles, que això és de les coses més loques que hem fet. Jo crec que... Sí, això ha estat... No sé si coneixeu, tu, sí, bueno, Carles, alguna... jo crec que l'has anat alguna edició. Sí, no? Alguna vegada. Això era molt guai, la nit del foc, teníem una col·lega que tenia un balcó ahí en la plaça del Tossal, que va ser el Tossal, la nit del foc, poden passar milers de persones per hora, o sigui, és un... la gent està i tal, i posem ahí uns bafles i tal, i comencem a... Bueno, la gent se tornava loquíssima, bueno, ha passat coses que no diria així per a tal, però coses sèries i tal, però bueno, mai no s'ha mort ningú, per sort. Però és superxulo, o sea, la veritat és que això... I com això, mil coses, jo què sé. El Palau s'ha cagat en directe des de l'escenari, jo què sé, coses molt guais. Deixem això. L'altre projecte que és, diguem, el que estàs tu ara actualment és en Bolo. Mm. I bé, també podem dir que és experimental a tope. Bueno, després de parlar d'això, pues, en Bolo és pop també, però sí, sí. Bueno, en Bolo també és la línia d'Orxata, però bueno, sense ser... estilísticament no s'assembla, bueno, no és molt d'això i tal, però bueno, és més ballauret, té cançons, té lletres, té una estructura més clara i tal, però igual sí que és un poc més loquet també, no? Però bueno, jo és en el que estic ara i la veritat és que estic molt content del disc que hem fet, també en el vídeo musical, pues, clar, jo, pues, me noté l'edició evolució, almenys per a mi m'agrada molt i la veritat és que ha funcionat superbé, perquè més del que pensàvem, aleshores, pues, la veritat és que ahí estem. En l'època d'Orxata estàvem dins de l'escena d'això que es va dir música en València, que al final quasi tot era punk, però bé. Però ara, al ja no formar part del que seria eixa marca o escena, també n'hi ha com menys concerts, no? Clar, també ara perquè no estem buscant i també perquè és una proposta un poc més bizarra, però sí, o sea, no... Clar, jo ho heu fet en Dani, que és castellano parlant, bueno, és cantabre, aleshores, sí que hi ha alguns cachos en català i tal, sobretot si n'hi ha col·labos, i ara també està Alba, que sí que parla català, i suposo que farà minutes en català, però sí que no en el rotllo este de que en Orxata sí que en plan de totes les cançons en català i tal, un rotllo també en plan de fa falta fer això. Però també fa una proposta de Dani en plan de anem a fer això i dius, hosti, també és interessant i si sent d'ahir, saps que no te van a cridar els... almenys saps que no vas anar als jocs on ja has estat, doncs per ahir ja està guai també. Jo també, tot, clar, tota la gent que conec i tal és d'escena, o sigui, jo per ahir no puc tirar de contactes ni tal, és, pues, bueno, és investigar, és com obrir noves coses, clar, estem tocant que si en Sevilla, que si en Cantàbria a saco, no? Tocant a saco en Cantàbria tal, aleshores, a mi també em mola perquè de repente és, bueno, no s'anar sempre als mateixos llocs, a la mateixa gent i tal. Que a P7. Que també, la P7, bueno, ara que l'han ficat gratuïta, pues ja no importaria tant, no? Però, no, però també mola per això per canviar, tot i que també tenen falta... Jo estic fent un altre projecte també, que sí que és més en català i, bueno, jo encantat, saps? Perquè... però això també m'està servint, pues, per a altres circuits, que també és molt interessant també. Quin altre projecte era? Això encara no se pot dir, però... Ah, n'hi ha un altre projecte. Val, hem parlat de tots aquests projectes musicals, però del que no hem parlat en tota l'entrevista és de compartir Dona Gustet. Això també, bueno, que tenia el seu moment, no? Aquells inicis, bueno, suposo que ha estat connectat en el que ha estat també l'escena en Barcelona... i els, diguem-ne, tot el que va partir de les idees de Marc, no? Que estaven també en el primer disc, estan en el tercer, suposo que ahir vas estar en ell, no? Sí. Continua des d'aquell moment. Sí.
Clar, jo estic dient que a partir d'on a vostè, que és un projecte sobretot de mar, que hem passat un munt de gent per ahí i tal, i jo quan estava en Barcelona, pues, en el que estava era en Compartir una Gustet i en Exgai, i fèiem tot el tema de cultura lliure de diferents maneres. Jo abans d'estar en Compartir una Gustet, així en València teníem la Charito, que ja tenia este rotllo de cultura lliure i cultura popular, i fèiem el Festival de la Impròpia i tal. Llavors, claro, Marc era xus, quan ens estàvem coneguent, vingué a la Impròpia, li volava molt el rotllo, diu, hòstia, pues això en Compartir una Gustet també este rotllo i tal. I llavors tot este rotllo d'entendre la cultura lliure com una forma més de cultura popular, no? Com la transmissió oral no deixa de ser cultura lliure. També per un rotllo de modestia, de no pensar que estem inventant la roda, no? I que al final tot el rotllo wiki, tot el rotllo cultura lliure, tot això és una aproximació digital a lo que ja era la societat preindustrial, sobretot. I això són formes d'experimentar això. I com per tant, vostè ha treballat molt jo això. Uh-huh. Jo crec que hem fet un repàs, no? Molt, molt gran per molts aspectes que donaríem per a molt. No sé si vols afegir alguna vessant que se t'ha quedat en el tinter, si pot, també les falles populars i combatives, no ho hem tocat. Vessants meues, dius? Sí. Bueno, ara... Jo bàsicament el que me dedico, ara faig música per encàrrec, sobretot, que és una cosa que també m'està molant molt, perquè tota la meva vida havia fet... No? La música que me rotava i, no? I tal, i ara m'està molant molt això que t'encarreguin músiques per coses super random i per exemple, pues per a la tele, per a obres de dansa, per a vídeos de museus, o sea, és que t'hi fan de tot això, i m'encanta aquest rotllo, no? També. De falles populars també està el de falles la Pelarnal. En falles populars últimament pues, me dediqué a produir jo les cançons de falles populars també. No, o sea, me mola molt este rollo perquè jo també està cansant de fer sempre el mateix. Quan te fa música per encàrrec mola perquè és com sempre fer coses noves, és molt divertit això. Has de posar les piles en veure què vol la gent i... Sí, és un exercici molt guai, no? Aquesta necessitat sempre intentes que te donin referències perquè el sent igual explicar alguna cosa verbalment i després quan et posa una referència dius, hòstia, que cabrón, no tenia res que veure el que estàs dient, o almenys jo ho entès molt diferent. I, però és un exercici molt guai, no? Això de veure què és el que la gent vol i este dic, hòstia, pues mira, igual no és el que volies perquè he intentat que tingui un poc més de suc la cosa, no? O sí, o tal. Aleshores, i mola perquè la gent sol estar contenta, aleshores, si sol funcionar molt bé. Mm-hmm. Molt bé, doncs pues moltes gràcies per haver vingut a la represa i haver compartit el teu repàs biogràfic per a la cultura lliure, com és també són estes ràdios i com és la Wikipedia també. Gràcies a vosaltres, un plaer. Escoltes, un programa de la xarxa d'emissores municipals valencianes.